Jo afegir-me a l'agraïment, dir que l'Institut del Paisatge Urbà és l'institut amb qui es treballa més bé de Barcelona. Hi ha altres entitats i altres parts de l'Ajuntament que són a vegades molt distants i molt burocratitzades i molt complicades de treballar, i que teniu un equip humà amb qui es treballa molt a gust, que motiveu molt, que penso que és compartit amb els que hem treballat i que em putxeu molt a través d'aquest seguiment exhaustiu. Ostres, realment és una manera de treballar que és molt engrescadora i us volem agrair i feu extensiva la Núria. Bé, la veritat és que per nosaltres el barri de la Font de la Guatlla era un barri desconegut, absolutament, diguéssim, ni per raons de proximitat ni per tampoc coneixement de l'estructura pròpiament morfològica. Hi havia uns bons antecedents en el sentit que des d'urbanisme s'havia treballat també amb una voluntat ja de ficar un planejament que realment s'havia discutit i s'havia parlat molt amb els veïns, i un dels aspectes més importants és aquesta voluntat per part dels veïns, de les entitats, en el cas, diguéssim, de l'associació de veïns, de lo engrescats que estaven per poder col·laborar i posar-se al servei. Això és molt important perquè aquesta lectura del territori, evidentment, s'ha de fer de proximitat amb la gent que ho viu, amb la gent que ho coneix. L'estudi del paisatge, evidentment, aquests anàlisis han de reflectir tant la realitat morfològica com la realitat social, és a dir, la part física i la part més intangible. I bé, una mica com la metodologia que han explicat la resta de companys, la primera part va ser l'anàlisi de l'evolució d'aquest teixit. Estem parlant, diguéssim, d'un teixit que es desenvolupa amb unes fronteres molt clares, és a dir, és un barri també que queda a la zona limítrofe, tocant força amb la part de la zona franca i amb el terme de l'Hospitalet, amb unes barreres importants, especialment el cas de la Gran Via, per el que podria ser la divisió entre Hostafrancs i Font de la Guatlla, una divisió més forçada per la pròpia estructura, diguéssim, que tenim de la Gran Via. Després el carrer de Mèxic, que en certa mesura s'articula dues realitats absolutament diferenciades, una que és el teixit que correspon a la Fira de Montjuïc, el recinte antic de la Fira de Montjuïc, i l'altre pròpiament al barri. I per la part nord, el que seria Ferrer i Guàrdia, l'avinguda Ferrer i Guàrdia, que separa pràcticament tot el que seria la part del poble espanyol i la resta de la muntanya de Montjuïc, i en aquesta part possiblement és la més difosa en quant a separació, tot i que evidentment en els límits ja ens venien assenyalades, però la zona, diguéssim, de contacte entre el Polvorí i Font de la Guatlla és una part més difosa i que aquí, en certa mesura, històricament, és on menys separació hi havia hagut. En aquest sentit, cal conèixer tot el que seria la realitat, hem passat aquesta, la realitat, diguéssim, en aquest plànol de Vicenç Martorell, tenim elements importants com podia ser la Riera de Magòria. Us heu fixat que hem girat el plànol perquè sempre la lectura que fèiem era mirant cap a Montjuïc, i també el que seria el canal de la Infanta, la infraestructura fins i tot dels ferrocarrils, antics ferrocarrils catalans, que seguien cap a la zona franca per la part interior, les Trias Altes, etc., fins al port de Barcelona, el seu ramal i tot. Llavors, el que és important d'assenyalar, en principi, aquesta idea del nom, és aquest sistema, diguéssim, hídric que el barri havia tingut a través de les fonts tradicionals. Montjuïc era i va ser un lloc on es feien les fontades, és a dir, que tradicionalment hi havia aquesta tradició de romeria a través d'un territori en pendent, que
que queda absolutament marcat per els desnivells que es produeixen absolutament en el barri. La topografia, evidentment, marca el territori del Font de la Guatlla entre la part més baixa, que coincideix precisament amb l'eix de la Gran Via, i la part més alta, que és la que arriba a Ferrer i Guàrdia. Llavors, a partir d'aquí, com veurem, hi ha una sèrie de camins tradicionals que venen molt arrelats a aquestes fontades i, evidentment, Font de la Guatlla ve per la font més tradicional que li va donar nom al propi territori. De fonts importants quedava la pròpia Font de la Guatlla, més la Font de la Mina. Ambdues van ser clausurades en els anys 60 i per recuperar una mica aquesta memòria que diem del barri es va col·locar un monòlit, un element commemoratiu de la Font de la Guatlla, donant una mica aquest paper, diguéssim, d'influència. Certament, per la morfologia del territori estem a la part de l'Ubió, és a dir, la muntanya Montjuïc és un substrat granític bàsicament, amb unes pedreres importants que han tingut una activitat extractiva pràcticament fins al primer quart del segle XX, i com a detall, a través de la recerca, vam veure que s'havien detectat forces ubicacions de refugis antiaeris de la Guerra Civil. És a dir, eren testimonis dels quals, malauradament, no tenim unes restes fefaents, per tant, tots ells van quedar desapareguts en posterioritat a la guerra. A nivell d'evolució urbanística, una constatació claríssima quan Cerdà ja fa el pla d'Eixample, tant en el que és la part de l'estudi en el que reconeix una mica aquest territori, que evidentment el delimitem per poder tenir aquesta realitat i aquesta dimensió. Veiem que hi ha algunes petites construccions pròpiament residencials disseminades i amb la realitat del traçat de les illes d'Eixample, les illes de 110 per 110, el propi Cerdà, amb l'aixecament topogràfic, veu clarament que el model pròpiament d'illa només ho pot adaptar amb una posició molt tocant a el que seria la futura plaça d'Espanya en aquesta situació d'aquestes dues illes, és a dir, reconeguent que aquest territori, com ha passat amb altres barris de Barcelona, el seu model pròpiament, per motius estratègics, no el podia portar a terme. El barri té una empenta realment important en el moment en què es constitueix el projecte de l'exposició internacional de Barcelona, l'exposició del 29, on, com podem veure, fins i tot s'hi van ubicar pavellons diversos, és a dir, que va haver-hi una construcció realment important. Essent l'edifici més important pràcticament el Palau de la Metal·lúrgia, que actua com un dels elements del recinte ferial, i a partir d'aquí és quan apareix el carrer de Mèxic com un carrer important i a partir de 1909-1910, amb la implantació de la fàbrica tèxtil Casa Ramona, realment el barri agafa una altra dimensió, és a dir, gran part d'aquesta població treballadora de Casa Ramona, alguns treballadors també s'ubiquen, com és natural, amb una proximitat dintre del que seria el barri. Morfològicament, quan acaba, diguéssim, el període de l'exposició, acaba de completar-se un primer tram de la Gran Via per facilitat, evidentment, tot el que seria el creixement d'aquesta part propera a la plaça d'Espanya, aquest front edificatori en les famoses cases del Drapaire, un dels edificis que està catalogat i que li dona més caràcter, es consolida i després amb algunes edificacions disperses, però no serà fins pràcticament en els anys 70, 60 i bàsicament 70, quan es completarà tot aquest front de la Gran Via fins a la plaça Cerdà. És una realitat també en el que, en aquest sentit, a nivell de comerç i a nivell d'interacció, els veïns que ja estaven ocupant aquesta petita part pròpiament del teixit que toca la Gran Via, pràcticament tot el comerç i tota l'activitat venia vinculada a través del carrer Sant Germà, travessant la Gran Via per arribar al mercat d'Hostafrancs. Per tant, aquesta connectivitat encara avui és important del barri de Font de la Guatlla, en aquest cas de salvant la Gran Via, connectant amb Hostafrancs, de la mateixa manera que els equipaments de Magòria també són partíceps per part de Font de la Guatlla. També ens veiem en aquest període, hem parlat de Casa Ramona, la ubicació, diguéssim, de dos altres indústries, Can Butsems
i el dipòsit de Foment. Per tant, seran 3 buits, en aquest cas 2 buits que seran Foment i Can Botsems, que quedaran quan els edificis s'enderroquen en els anys 60, i en canvi Casa Ramona, que apareix com un element realment important d'aquest teixit. Hem marcat clarament aquests creixements que a nivell d'habitatge és molt disseminat. I un dels grans problemes que també han aparegut en altres casos de barris analitzats anteriorment és la disfunció que creen les mitgeres i els canvis d'escala en els planejaments urbanístics que han portat aquestes discontinuïtats en el teixit edificatori. Per tant, no tenim una continuïtat de fronts edificatoris, llevat del cas de la Gran Via o dels que formen, diguéssim, conjunt d'Eixample, i per altra banda tenim un problema especialment amb les delimitacions d'alçades, amb les aparicions de les mitgeres, amb la discontinuïtat dels teixits i amb la poca unitat morfològica i tipològica de les edificacions, perquè estan realment realitzades en diferents períodes sense que hi hagi una cohesió entre ells. Per tant, aquests espais de transformació pràcticament han quedat sempre bàsicament a través dels buits que s'han anat implantant, de les urbanitzacions que s'han anat traçant, especialment en el període del 92, amb el nou desenvolupament de la muntanya de Montjuïc com a espai olímpic, fa que aquests espais vagin tenint una altra vegada una activitat en aquest sentit residencial, però continuen les plataformes encara tenint una idea mancada d'aquest creixement que es va arribar a produir. Els camins, pràcticament els traçats històrics que connectaven i vertebraven el que era el pla amb la part, diguéssim, de Montjuïc, en algun cas ja n'hem parlat, els traçats han anat avançant en el sentit del creixement pròpiament del planejament, però les mancances, diguéssim, dels camins en aquesta desaparició s'han anat fent palesa i pràcticament avui en dia seria difícil de reconèixer traçats històrics que puguin perviure dintre del que seria la tipologia del barri. Certament, com a elements realment importants, aquí veiem una mica aquesta anàlisi del teixit edificatori a través dels períodes històrics, dels moments històrics, assenyalant els elements més importants i característics, i hem de destacar en certa mesura unes mancances clares en el que és el tractament d'elements que poden ser singulars en el cas del patrimoni, com pot ser el passatge de Sant Ferriol amb uns habitatges obrers o bé una operació que es va fer als anys 40 de 2 construccions en paral·lel que realment tenen una forta qualitat paisatgística per la posició elevada en la que es troben aquests elements. Però el que és la morfologia d'aquests habitatges i fins i tot aquesta idea, diguéssim, de lligam d'una tipologia, d'un teixit continu, únicament apareix en una operació que realment és important, que són els habitatges aquests que tenim aquí de la Font Florida. Són un model de cases de Ciutat Jardí que s'implanta, diguéssim, en els anys 30 i que dona aquesta tipologia una continuïtat edificatòria de gran valor en tot aquest carrer de la Font Florida. Curiosament, evidentment, aquestes formen part del catàleg d'elements patrimonials, però, per contra, dintre del període noucentista, en els anys 20, arredors de l'Exposició Universal, a la part septentrional, tocant a Ferrer i Guàrdia, al carrer de la Dàlia i al carrer de la Font de la Guatlla, apareixen tota una sèrie d'edificacions unifamiliars amb jardí, totes elles del període noucentista, clarament que no gaudeixen de cap protecció i que tenen un doble valor en tant que elements arquitectònics també molt ben composats i també paisatgísticament acaben de tenir, diguéssim, uns valors importants. Això es trasllada també amb aquesta anàlisi que vam fer de fronts edificatoris. Aquí ja realment marquem tot aquest perímetre d'aquestes edificacions que ara comentava, el perímetre de Font Florida, el carrer, diguéssim, de Sant Fructuós i el front de la Gran Via. Fixem-nos que aquestes serien pràcticament els 4 punts a diferents cotes on es va establint aquest pendent natural de Redós de Montjuïc i en el cas perpendicular un front que és el del carrer de Mèxic i després l'altre del carrer de Sant Roc. A nivell, diguéssim, de patrimoni, aquí es veu els elements que tenen una catalogació pròpiament ja inclosa, que seria el color, com veiem el cas de Casa Ramona, i els altres serien uns que proposàvem també per acabar de completar aquesta idea de front i per poder, en certa mesura, lligar en aquest context els elements que vertebren. Aquí hem volgut incidir pràcticament amb aquestes mancances, la idea, diguéssim, d'aquests 2 passatges que comentaven, Sant Ferriol, que evidentment ja té
una característica, diguéssim, de començaments del 20 molt destacada, tot i que malauradament va quedar en cul de sac i per tant això té una dificultat en la lectura dins el territori, i especialment que cal potenciar és aquesta idea, diguéssim, de l'altre passatge amb uns habitatges que qualitativament han de guanyar un nou, diguéssim, tractament arquitectònic, però mantenint el gàlib, l'alçada, les pendents i fins i tot l'estructura d'aquests dos blocs en paral·lel, més l'aspecte aquest de la dàlia. Aquí també estàvem parlant d'aquesta potenciació, diguéssim, de les fractures que es van produint, i aquí hem comentat una mica les barreres, que de fet ja les he expressat al principi. Dos elements de límit, clarament, i després el cas de Gran Via i Ferrer Guàrdia en l'altre sentit. En quant a les imatges i la problemàtica, de fet els veïns sempre ho estan posant de manifest, és la gran dificultat d'accessibilitat als pendents. Diguéssim, si als veïns se'ls fa una reflexió de dir què és el que canviaríeu, què és el que demanaríeu per poder millorar el vostre barri, amb una frase molt clara ens diuen que poguéssim eliminar els pendents que tenim. En certa mesura, la col·locació de diferents escales i la situació d'aquest barri amb unes autèntiques pantalles en el sentit de Montjuïc és molt clar. Hi ha totes aquestes escales que senzillament aquí les hem volgut posar de manifest per grafiar-les dins del plànol, i tota una sèrie, diguéssim, de discontinuïtats que es produeixen en la lectura d'aquesta manca d'harmonia que, diferent, diguéssim, d'altres barris on el teixit és molt més homogeni. Per exemple, aquí podem veure clarament que tenen, per altra banda, unes possibilitats de paisatge realment important amb correccions mínimes i fomentant i produint aquesta accessibilitat. Aquí hem reflectit en aquest document els murs, aquestes barreres, és a dir, les escales i els murs, en certa mesura, serien la contradicció, i ja està. I ara ja et deixo pas a tu per... Antoni, el que estava comentant era la transició. Estava fent la transició entre el que seria l'explicació històrica del barri i el que, seguint una mica el petó de l'Anna i de la Sara, en deien els patrons nítids, aquests elements que per repetició acaben conformant el barri, els murs, els cantons, etc. Passarem això una mica ràpid i ens centrarem en el que fa la transició entre el document més de descripció de les qualitats que confereixen identitat al barri i l'última part, ens agradaria posar una mica d'èmfasis en la part en què aquesta mena de lectura i diagnosi d'un barri posa el peu sobre el que podríem dir-ne la prognosi, és a dir, comences a visualitzar com aquest barri podria evolucionar. Llavors, diguem, hi ha aquesta cartografia que en el cas del barri de la Font de la Gualla intenta ajuntar tot el que serien els valors del lloc, tot el que serien les visuals, tot un tema de... Perdó. Disculpeu. Les visuals, on és el puntejador? És aquest del mig? És el del mig? Ah, sí? Conya, semblaria que no. No, el de dalt. Ah, és el de dalt. Ara, vale, perdó, nois. Perdó. Ja, diguem, l'estudi ens va revelar que hi havia un carrer a mitja cota que el que ens permetia era vertebrar tota una sèrie d'equipaments i una sèrie de patrimoni a mitja rasant del barri, de manera que no era tant veure un valor existent, un potencial existent en el lloc, sinó de vegades fer l'anàlisi des de les coses que falten. Una de les cartografies que no hem tingut temps de mostrar, però era, per exemple, que en tot aquest barri no hi havia cap plaça. Això ha sigut una cosa bastant interessant també d'anar compartint amb els altres companys que hem redactat, és que moltes vegades els valors de llocs s'expliquen des de l'existència, però també sovint s'expliquen des de la inexistència. Llavors, una de les diagnosis d'aquest barri va ser que no hi havia pràcticament... Ostres, una altra vegada. No hi havia cap carrer que tingués mínimament la potencial de ser com un passeig de barri, en aquest cas ens queia mitja cota entre la part més pendent i la part més baixa, i que no hi havia cap espai públic equivalent a una plaça. Llavors això ens semblava com molt rellevant.
Després, primer, en els barris de muntanya, diguem, aquesta constant de tot Barcelona, que el més preciós dels barris de muntanya són les zones planes. És una cosa molt òbvia, diguem-ho així, però que el lloc no te'l revela la primera. És a dir, en un barri com aquest, la pole position, quasi podríem dir, són aquells llocs plans en què la gent es pot trobar i sense tenir de fer un esforç. Llavors aquí explicàvem, aquest era el plano de fragilitats, explicàvem les ruptures, com podria ser aquests edificis que el tanquen, però també tots aquests talussos que són tan potents que al final l'esforç que ha de fer la gent per accedir-hi els acaba convertint en barreres. Llavors entraríem en els 8, aquí aviam si tenim una mica de temps, els 8 punts d'objectius de qualitat, que ve a ser com els mig propositius, que era això, un eix cívic que relligui el barri, ara sense voler haver tornat, perdoneu, un eix cívic que relligui el barri, que és aquest carrer que trobàvem que estava a mitja arrasant i que ajunti polaritats que són, per exemple, escoles, equipaments, el centre cívic, la mateixa Casa Ramona, el CaixaFòrum, una altra escola aquí. És a dir, trobar, ja no tant en el que exactament hi és, sinó en el potencial de ser-hi. I el primer era que era un barri on no hi havia espai públic pacificat i això ens semblava com quasi la primera acció vertebradora. Després n'hi havia una altra que és en un barri en què la topografia és important i això crec que tots ens hi hem anat trobant els que treballem. Apareixen sempre aquests murs que fan desnivells de 3-4 metres i que acaben fent realment separacions psicològiques dintre del barri. És a dir, quina mandra en allà dalt. Llavors, aquí en aquest moment, per exemple, l'Ajuntament ja està fent un projecte de mitigació, però l'altre és veure llocs si a través de mecanitzacions o de rampes, etc., es pot fer barri. De vegades fer barri vol dir això, no vol dir facilitar l'accessibilitat i l'esforç de la gent. Una mica aquesta idea que és compartida per tots nosaltres de protegir patrimoni, però no sempre el patrimoni més qualificat, sinó de vegades patrimonis, no sé com podríem dir-ne, més quotidians. Identificar, vinculat al teixit històric, que hi ha com un cor de barri en què els carrers són tan estrets, les voreres són tan estretes que pràcticament, diguem-ho així, s'ha d'anar a una mena de plataforma única i que aquesta plataforma única, en el traçat més històric de tot, pot conformar una certa centralitat que permeti, a través d'una pacificació del trànsit i vinculada en aquest eix, que és el que passava per aquí dalt, i la plaça, generar una certa polaritat de lloc de reencontre, etc. L'altre és preservar i festejar les visibilitats. En llocs de talús, sempre el més interessant és estar en els punts alts, diguem. I això sembla que en diversos barris del que hem vist avui es donen condicions de camins de cornisa, de camins panoràmics, i que en aquest moment no són gens ni mica reconeguts. Llavors aquí identificàvem un doble sistema de camins d'aquest tipus. Després, són coses ja més de sentit comú, obrir passatges a les grans façanes, intentar relligar amb l'altre costat de la Gran Via, cosa que és una mica utòpica, però potser, diguem, a través en els carrils laterals fer mínimes intervencions de pacificació del trànsit, això es pot aconseguir. Llavors, això era una mena de zoom-in, és com una mena de bonus track en el projecte en què ens vam centrar en aquesta zona que és objecte d'un planejament i per tant ho hem pogut fer en paral·lel al planejament. Aquí el que estàvem en debat era si tota aquesta peça, aquí ja s'havia de construir una part, doncs si tota aquesta peça es anava fora i en aquesta part d'aquí es construïa un bloc de 8 plantes d'alçada, amb la qual cosa un projecte una mica es pot trobar també els 3 torrons, aquest moment en què el planejament d'uns anys ençà diu que has de construir, però clar, de construir vol dir de construir en un altre lloc i reallotjar la gent. Llavors la complexitat de tot això de la mà d'en José Antonio Tajadura, que ell ja havia iniciat aquesta línia, havia com despejat la incògnita, ens ho va deixar perfecte perquè fixeu-vos que just en aquest punt d'aquí la Rambla del barri, que això és una mena d'eufemisme
que vam fer per veure si fèiem trempar en els polítics locals i els incitàvem una mica, es trobava amb aquesta mena de feixes que pràcticament és l'únic lloc pla de tot el barri. Llavors, si s'hagués fet el que el PGM deia, resultava que en el lloc pla acabaves edificant i en canvi desconnectaves i a més bloquejaves totes les visuals panoràmiques que hi havia aquí. Llavors coses molt petites que es fan, ho hem pogut fer en aquest barri perquè és molt petit, crec que hi ha altres barris que no ho permeten, de dir, per exemple, en aquest camí de cornisa d'aquí, senzillament si aixeques un mur que fa 2 metres d'alçada, amb sec tens una visual de Barcelona molt bonica. Bé, en aquesta mena d'imatge final que vol ser una mica, voldria una mica convidar aquests projectes d'escoltació, de començar a posar un peu una mica a la part projectual és on nosaltres hem acabat. Gràcies.